Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per aprendre a fer poesia. Necessitem llapis i paper, colors o rotuladors, tisores i celo, pega, Blu-Tack o velcro i una mica d'imaginació. Primer, buscarem informació sobre què és la mètrica, com es fan les rimes i de quins tipus n'hi ha. També ens escriurem el text de les poesies que vulguem estudiar i dibuixarem i pintarem o bé traurem per impressora una imatge que ens recordi la poesia. I amb tot això ja podem començar a jugar a Fem poesia. Per començar, anem a veure què és la mètrica i com es fan les rimes i de quins tipus n'hi ha. En poesia, la mètrica és la disciplina que s'ocupa de l'estructura rítmica dels versos i de la seva tècnica de composició literària. La unitat bàsica per comptar els versos varia segons la cultura. Pot ser el peu, la llargada de les vocals o la síl·laba, que és la més freqüent en les llengües romàniques, com la nostra. Els versos poden tenir rima entre ells, és a dir, coincidència de sons finals. També poden combinar-se per formar una estrofa, amb un esquema mètric fixat, com el sonet. Si no s'adeqüen aquestes restriccions, es parla de versos lliures o blancs. Primer, la rima assonant. La rima assonant és aquella en què, a partir de la darrera vocal tònica, únicament coincideixen els sons vocàlics dels versos. És a dir, que haurem de buscar l'última paraula de cada vers, veure quina és l'última síl·laba tònica, és a dir, la que té l'accent, i a partir d'aquí si coincideixen els sons vocàlics en aquest cas, només sons vocàlics. Fixeu-vos que estem parlant de sons, no de lletres, d'acord? La poesia l'hem d'escoltar. I per buscar la rima assonant, anem a veure la rima 53 de Gustavo Adolfo Bécquer. Bécquer va escriure moltes rimes, molts poemes, que n'hi deia rimes, però no li posava títol, només li posava un número, a més, un número romà. En aquest cas és el 53, la L i 3 pals. Però tothom les coneix amb el primer vers de la rima, del poema. En aquest cas, Volverán las oscuras golondrinas. I aquí tenim una imatge que ens la recorda. Veiem unes orenetes, en castellà golondrines. Sabeu que les orenetes, quan arriba la tardor, com ara, se'n van volant a altres països on no hi fa tan fred a l'hivern i tornen quan ve la primavera, quan torna la calor. Per això la poesia diu Volverán las oscuras golondrinas. Després veiem unes mans amb uns braços on s'hi entrelliga una planta que és una mare selva. El poema ens parla també de la mare selva, de com es miren les seves flors. Les flors a l'hivern es panseixen, però la primavera següent tornen a florir. Unes altres flors a la mare selva. I aquestes mans aguanten un cor que es trenca per la meitat. Al final de la poesia ens parla de l'amor i que aquest amor està trencat, es trenca. Bé, si ens mirem tota la poesia així sencera, veurem que està composada per 6 estrofes. 1, 2, 3,
4, 5 i 6. I cada estrofa té 1, 2, 3 i 4 versos. Ara comptarem quantes síl·labes té cada vers. El primer vers diu: volverán las oscuras golondrinas. Per tant, són 11 síl·labes. Té 1, 2, 3 versos de 11 síl·labes, això en diem art major, i al final de l'estrofa tenim un vers més curt, jugando llamarán. Són 7, una que s'afegeix perquè l'última paraula és aguda. Per tant, això és art menor. Llavors, ara anem a veure la rima. A partir de l'última síl·laba accentuada, en aquest cas golondrí, nas i nas, i aquí colgar, ar, cristales, ales i ran. El primer vers no rima en cap, posem un palet. Al segon vers hi posarem una A majúscula perquè hem quedat que és art major, són 11 síl·labes. És aquesta A que rima amb aquesta de llamaran. Per tant, només rimen les vocals. En aquest cas, les consonants són diferents. Aquí hi ha una R i aquí una A. Ara la A és petita perquè és art menor. I aquí hi hem de posar també un palet perquè aquesta no té, l'estructura és AA, només els parells. La rima 53 de Gustavo Adolfo Bécquer la formen 6 estrofes amb 3 versos d'11 síl·labes, art major, i un de 7 síl·labes, art menor, cadascuna amb rima assonant en els versos parells. I l'esquema A. Podríem continuar i veuríem que els altres són iguals. La rima és igual. Aquesta no rima en res. Aquesta la A, aquesta res i aquesta la A. Frenaban, contemplar, nombres volverán. Madreselva, escalar, hermosas i abrirán, que rima amb escalar, però només les vocals. Rocío no rima, temblar, la A de temblar, el dia no rima i volverán, la A rima amb temblar. Volverán del amor a tus oídos. Oídos no rima, sonar, A mayúscula, sueño no rima i despertarà, la A rima amb sonar. I la última, rodillas, no rima, palet. Altar és una A, una mayúscula. Desengáñate no rima. I la última, querrán, la A rima amb altar. Rima assonant només els parells. Però si ho voleu una mica més difícil, anem a veure la rima consonant. La rima consonant és la repetició dels fonemes vocàlics i consonàntics, des de la darrera vocal tònica fins al final del vers. Per buscar la rima consonant, anem a veure la Canción del Pirata de José de Espronceda i Delgado.
Aquí tenim el pirata, és la canció del pirata, representa que és la cançó que canta el pirata quan va navegant en el seu vaixell, primer explicar com és el seu vaixell i després quines coses fa amb el seu vaixell. Fa que navega, el vent, la lluna, que lluita amb altres nacions i guanya batalles, en fi. I que se sent, sobretot, que se sent molt lliure. És un cant a la llibertat, perquè no hi ha res que el lligui, només el vent, les onades i es deixa portar. Si ens mirem així en global, veiem que té 1, 2, 3, 4 i 5 estrofes. Les dues primeres són bastant semblants, tenen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 versos. Aquesta també, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 versos. I aquests versos, anem a comptar les síl·labes, con 10 cañones por banda. Aquest en té 8. Aquest també en té 8, aquest també. Aquesta també. Del uno al otro con fin. 7, que se li afegeix una perquè és aguda. Per tant, aquestes dues estrofes estan formades per 8 versos, 8 síl·labes. Això és art menor. Menys de 8 síl·labes és art menor. Anem a veure la rima. Banda, anda, veiem que no rimen res, jo ja us he posat amb colors el que sí us rima. Vela, ela, rima amb ela, a més exactament igual. El vela i el vuela tenen rima consonant, és a dir que són iguals les vocals, la LA, però també la consonant que té entremig, que és la L. Per tant, aquí posem un pal que vol dir que no rima i aquí posarem una A i una A, que vol dir que rimen, en aquest cas amb rima consonant, i és d'art menor, per això la A és minúscula. Bergantín. Aquest in li toca la lletra B i més endavant veurem que rima amb fin. In. Bergantín rima amb fin. El vaixell pirata que llamen, aquest no rima amb cap. El temido, ido, li toca la C, rima amb ido de conocido. I també és una rima consonàntica perquè rimen tant les vocals, que són la I i la O, com la consonant que té entremig, que és una D. Per tant, tenint l'esquema, sense rima, A, B, sense rima, C i B. I aquesta estrofa és exactament igual que aquesta. Podem col·locar. La primera no rima, la segona 2 As, azul, que rima amb Estambul, pirata no rima amb cap, popa rima amb Europa. També rima consonant. I ara canvia una mica la poesia, perquè aquí tenim una estrofa que té 1, 2, 3, 4, 5 i 6 versos,
que també n'hi ha de més llargs i de més curts. Els llargs tenen navegavelero-mi-o, 8. I els curts tenen sin-te-mor, 3, que són 4 perquè és aguda. Per tant, de 8 i de 4, art menor també. Però no són 8, sinó que són 6, d'acord? Anem a veure la rima. Io, el io de mio, rima amb el io de navio. També amb rima consonant. I or, de temor, rima amb valor. I bonanza rima amb alcanza. Posarem la C. Per tant, aquí tenim l'esquema A, B, A, C, C, B, amb rima consonant. Aquí tenim una altra estrofa totalment diferent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquesta torna a tenir 8 versos, però veiem que són més curts. 20 presas, 4 síl·labes. Tots tenen 4 síl·labes. Com veiem, tots són curts. Presas no rima amb res. Hecho rima amb despecho, amb rima consonàntica. Posem la A. Inglés rima amb pies, també és rima consonàntica, consonant. Rendido no lliga, no rima amb cap, posem ratlleta. I pendones rima amb naciones, també amb rima consonant. D'acord? No rima A-A-B, no rima C-C-B. Per tant, tornem, és igual que aquests, però amb els versos més curts. D'acord? I l'última estrofa també és diferent. És el que en diuen una copla. Són 4 versos, 1, 2, 3, 4, de 8 síl·labes, que és mi, barco, mi, tesoro, 8. I veiem que la primera no rima. Libertat rima en mar, però només la vocal, per tant és assonant aquesta rima. I viento no rima. La canció del pirata. Les estrofes són octavilles, és a dir, 8 versos de 8 o 4 síl·labes, art menor, seria la primera part, amb l'esquema no, A-A-B, no, C-C-B. També hi ha una sextilla, que són 6 versos, també d'art menor, amb l'esquema A-B-A-C-C-B. I l'última, la tornada, és una copla, 4 versos de 8 síl·labes amb rima assonant als parells. Però si voleu una mica més divertit, anem a veure la rima lliure. Un vers lliure és un vers no sotmès a cap estructura regular, rítmica o mètrica. És l'absència de qualsevol tipus de regularitat, el que determina que el vers sigui lliure. És a dir, és el vers que no té rima. Ens trobem amb un vers sense rima. Ho veurem a La canción del jinete, de Federico García Lorca. Aquí tenim el jinete
Jinete Negro ens diu la poesia que va corrent pel camp de nit, diu la luna negra, vol dir que és de nit, que és fosc, segurament no hi ha lluna o bé la lluna està tapada per núvols, i el jinete negro, el cavallet negre porta un genet que no pot agafar les regnes, no pot dominar el cavall perquè està mort. Perquè s'ha mort. I la poesia pregunta ¿dónde llevas tu jinete muerto? I després ens explica que hi ha hagut una baralla de bandolers i se suposa que doncs, un ha rebut, no? I l'han posat a dalt del cavall i ala. Bé, anem a veure la canció del jinete. Té 1, 2, 3, 4 i 5 estrofes. Cada estrofa té 1, 2, 3, 4, 5 versos, totes tenen 5 versos, però tenen diferents nombre de síl·labes. Anem a comptar. En la luna negra, 6. Aquest és més llarg. ¿Dónde llevas tu jinete muerto? Aquest en té 10. Per tant, són versos de 6 i de 10. Ara anem a buscar la rima. Negra, egra, bandoleros, eros, espuelas, elas, negro, muerto. No rima, no ens rima, Espuelas, inmòvil, riendas, cuchillo. Negra, costado, morena, negro, muerto. Per tant, tenim un exemple de rima lliure. Canción del jinete, 5 estrofes de 5 versos cadascuna, 4 de 6 síl·labes i 1 de 10. Aquest que hem comptat té 10. Sense rima o rima lliure. I ara molta atenció perquè us faré un repte. En català, com en moltes altres llengües, per fer poesies, fem rimes a partir de l'última vocal accentuada de cada vers. I aquesta rima pot ser assonant, consonant o lliure, segons si coincideixen només els sons vocàlics, o bé els sons vocàlics i també els consonàntics, o bé cap, que no hi ha rima. A veure si coneixeu totes aquestes poesies d'autors catalans i em sabeu dir quina mena de rima tenen i quina estructura mètrica segueixen. 1. La diada de Sant Jordi. La diada de Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires. Sant Jordi mata l'aranya. Joan Maragall. 2. Per què has vingut tan florit els lilàs? I han dit Giorgioi envejós a les roses. Per què has vingut? Jo ara torno a estimar. Diré el teu nom i el cantarà la losa. Joan Salvat Papasseit, fragment del poema La rosa als llavis. 3. Pastor menut del meu pessebre. Si ets net de cor, pastor mesquí, no t'has de perdre pel camí que et va guiant l'estrella cauta. No t'has de perdre, pastoret, anant seguint el camí dret amb el sac de genecs i la flauta. Pastor menut dels meus somnis d'infant, de les meves tristeses de gran. Pastor menut del meu pessebre, tant és que fem com que no fem. Sempre es troba el camí d'et Belém, encara que ens escanyi la tenebra. Josep Maria de Sagarra, fragment del poema de Nadal. 4. Pujaré la tristesa de les golfes. Pujaré la tristesa de les golfes, amb la nina sense ulls i el paraigua trencat, el cartipàs vençut, la tarlatana vella, i baixaré les graus amb vestit d'alegria que hauran teixit
aranya sense seny. Hi haurà amor engronat al fons de les butxaques. Maria Mercè Marçal. 5. Cançó de Narruixa Mantells. La mar jo avorria, més ja l'estim ara. Des que hi té l'estatge l'amor que em fugí. No tinc en la terra ni pare ni mare, més ell és aquí. La mar el volia, ja mai assaciada, de vides, fortunes, tresors i vaixells. I d'ell va fer presa dins forta ventada, Narruixa Mantells. Miquel Costa i Llobera. I 6. Febrer. El segon mes de l'any és curt de talla, però té un al·licient per la quitxalla. I és que quan se li canten les absoltes, arriba qui sap d'on en carnestoltes. Llavors, tant si fa bo com si fa gresca, tothom sol posar-se per fer gresca. Amb roba vella o nova, com qui endreça, es prepara amb desfici la disfressa per fer cap a la magna desfilada, on la gent cal que vagi ben mudada. Es canta, es balla, es riu i es fa tabola. La gent per Carnaval no està mai sola. El segon mes de l'any és curt de talla, però diverteix molt a la quitxalla. Miquel Martí Pol, fragment del poema Anys i anys. Les solucions, com sempre, a la propera activitat. I ara us donaré els resultats al repte als recopiladors. Si us recordeu, teníem una sèrie de contes populars i rondalles que havíem de dir d'on són i qui és el seu recopilador. Riquet, el del plomall. El recopilador és Charles Perrault en els contes de la mare Oca. Charles Perrault era un escriptor francès que va recollir molts contes populars d'Europa, propers a nosaltres. S'arbre de sa música, sa font d'or i sa ocell qui parla. És una rondalla mallorquina recompilada per Antoni Maria Alcover. La vella dorment. És un conte popular europeu recollit per Charles Perrault, també. Blancaneus i els 7 nans, dels germans Grimm. Els germans Grimm també van recollir molts contes europeus, però més no tan propers a nosaltres, més de la banda d'Europa del Nord. La bruixa de la Pinta d'Hort és una rondalla de casa nostra, catalana, de Catalunya, i està recollida per Àngel Rodríguez Vilagran. El cavall Bernat és un conte, una rondalla de Montserrat, concretament, de Catalunya, però concretament de les muntanyes de Montserrat, i està recollit per Oriol Vergés, és el recopilador de rondalles i llegendes de Montserrat. Els follets sabaters, o també se l'anomena els sabaters i els follets, està recollit pels germans Grimm, un conte europeu, també, igual que la Blancaneus. La llebre i la tortuga és una faula recollida per Isop. La peculiaritat de les faules és que els seus personatges són animals, animals personificats amb els caràcters humans. La reina de la neu està recollida per Hans Christian Andersen i es basa en una antiga llegenda escandinava. Andersen va recollir rondalles del nord d'Europa, molt al nord. El vestit nou de l'emperador també és de Hans Christian Andersen, la recopilació. El xiquet que va néixer de peus és una rondalla valenciana recollida per Enric Valor, que és un recopilador valencià que va recopilar moltes rondalles valencianes. Recordeu que podeu trobar tots aquests contes i molts més en el meu canal de YouTube i també
en el meu blog. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. Adéu!